Al capçal del llit i amb un immens dolor de les seues victòries i les meues penalitats, sempre has estat tancant les nits i encetant les matinades. Promet-me no emmudir mai de sobte. A Notes de Llibertat, la ràdio és el nostre tresor més íntim. Ti ricordi lo spazio, i chilometri interi? Ens introduïm en la part més especial del programa des dels estudis de la Universitat Politècnica de València, en este especial dedicat al Dia Mundial de la Ràdio. Al control tècnic està Sari Zorio i també ens acompanya Carles Benito, qui s'encarrega de l'enregistrament del vídeo. I és que avui fem una de les entrevistes més especials de les que hem tingut fins ara a Notes de Llibertat. La fontana cantava. Hi ha persones que dediquen la seva existència amb la seva constància i tenacitat a deixar un món millor, almenys a intentar canviar-lo. Amb l'honestedat i la coherència com a armes, la convidada d'avui ha palesat allò que diuen que tot comença en un mateix. Avui ens visita la periodista Rosa Maria Calaf. Bona vesprada, senyora Calaf, com va? Hola, encantada. Quina introducció i quina responsabilitat. En primer lloc, vull agrair-li que hagi acceptat la nostra invitació, perquè per a nosaltres és tot un privilegi poder viure juntament amb vostè el Dia Mundial de la Ràdio, perquè com a aspirants a periodistes, però sobretot com a aspirants a bones persones, és un autèntic plaer parlar amb vostè. No, doncs realment el plaer és per mi, perquè jo sempre dic el mateix, o sigui, això és d'anar i tornar, és a dir, que quan un dona, doncs normalment rep, no sempre, però normalment sí, i aleshores, doncs, bueno, em fa molta alegria que penseu que puc haver estat, com has ben dit, intentat, o sigui, doncs, posar un granet de sorra, o sigui, perquè les coses vagin millor, que jo crec que, bueno, doncs, la majoria de la gent que també és bona gent, doncs és el que vol, no?, deixar el món una mica millor del que l'hem trobat. I tant. Abans d'entrar en matèria, el nostre company Òscar Martínez, que ja està així, bona vesprada. Bona vesprada, Sergi, bona vesprada. Hola. Ens ha volgut repassar el seu historial. Endavant. Nascuda un 17 de juny, Rosa Maria Calaf Soler cursa els estudis de Dret i Periodisme, entre altres. Durant 39 anys forma part de la plantilla de Televisió Espanyola, on en els últims 25 de la seva carrera fou corresponsal internacional. Anys en els quals ens ha informat amb rigor sobre política, catàstrofes, conflictes i economia. Fou l'encarregada d'inaugurar les corresponsalies de Televisió Espanyola a Moscou, Hong Kong i Viena, i també s'encarrega d'altres com la de Buenos Aires, Nova York, Roma i Pekín. El día 15 de todos los meses se realizan en la capital, Seúl, ejercicios de defensa civil. Los ciudadanos practican lo que hay que hacer en caso de ataque aéreo. Teherán, capital de la República Islámica de Irán, un país que sin duda está de actualidad. Sin embargo, las numerosas noticias que nos llegan no siempre aciertan a reflejar la vida cotidiana de este pueblo que vive inmerso simultáneamente en una etapa posrevolucionaria y una guerra. El hecho de que yo, como cualquier mujer iraní, tenga que ir vestida así, pese a los 30 y pico grados de temperatura, no es una pura anécdota, es una muestra más de este debatirse entre el pasado y el futuro que constituye el presente de Irán. Calaf també forma part de l'equip fundacional de la Televisió Autonòmica Catalana, on fou la directora de Programació i Producció durant els anys 1982 i 1983. Després d'haver entregat tota una vida a la professió, fou prejubilada en el 2006 per l'ERO de Televisió Espanyola. Anys de dedicació i passió pel que feia, que es transformaren en desenes de premis a la seva trajectòria, entre els quals destaquen la medalla 1981 de Unió Húngara Exterior per la seva defensa de la llibertat, Women Together de Nacions Unides o el premi per tota una vida que li atorgà l'Acadèmia de Televisió. A més, és doctora honoris causa en diferents universitats de Catalunya i la Comunitat Valenciana, entre elles la Jaume I de Castelló.
Este es un recorrido por la Corea del Norte que ha podido captar nuestra cámara y la narración de por lo menos parte de la que no. Sin embargo, hay que resaltar que lo que hemos hecho aquí durante una semana hubiera sido absolutamente impensable tan solo hace unos meses. De ser uno de los estados más aislados del mundo, ha pasado a ser uno de los diplomáticamente más ambiciosos. A lo largo de su historia ha sobrevivido guerras, peste, neumonía, típica colonización, crisis financiera y a la tan temida soberanía china. A la sombra de los grandes bancos y ondeando la bandera de la República Popular, el mini parlamento de la ahora denominada región administrativa especial. El régimen central se inmiscuye apenas en el día a día. Es la democracia prometida en el acuerdo con Londres, que no llega, el principal punto de fricción. Filipinas vive realidades religiosas, políticas, económicas, distintas y paralelas, que deben encontrarse si no quiere perder el futuro. Actualment es dedica inesgotablement a la docència i divulgació per a col·legis i universitats i també presta la seva col·laboració per a diverses ONGs. Així mateix, també dedica molt del seu temps a una de les seues passions, viatjar pel món. Després d'haver visitat més de 180 països quan l'actualitat així li ho requeria, avui continua recorrent món amb un vehicle tot terreny. Alaska, Canadà, Austràlia o Madagascar són algunes de les visites que ha realitzat amb estances llargues. La llibertat s'aprèn exercint-la, digué Clara Campoamor. Rosa Maria Calaf n'és de lliure? Intento ser-ho tot el que puc, o sigui, és el que ha estat la meva obsessió des de sempre. Sempre també dic que és gràcies a la família a la que vaig néixer, no? Perquè jo crec que l'entorn familiar és importantíssim a l'hora de la formació, no? de les personalitats, i si una característica tenia la meva família era la del respectar la llibertat dels altres, no? I deixar-te fer el que volguessis fer i ser el que volguessis ser. I aleshores això, doncs, que dit així sembla, en fi, que és molt normal, doncs, sobretot en aquelles èpoques en les que jo estic parlant, que quan jo era petita, que era als anys 50, vaig néixer al 45, doncs no era tan habitual, no? I crec que això va ser fonamental i és el que sempre he volgut, intentar donar coneixement, és a dir, ajudar, contribuir a que la gent doncs, tingui un manteniment millor, no? I un acostament al que és diferent, perquè del que aprens és del que és diferent, i aleshores amb aquest coneixement doncs, poder ser lliure, perquè si no saps és molt difícil que puguis defensar els teus drets. L'escriptor Stanislav Jerzy Lech va dir en un dels seus aforismes que la joventut és un regal de la natura, però la vellesa és una obra d'art. Què destacaria de la seva experiència professional o personal que hagi contribuït a la construcció de la Rosa Maria Calaf que el jovent i no tan jovent admira? Bueno, per mi crec que això és l'experiència i que ara en aquest moment doncs, està tan despreciada, no? Doncs crec que és fonamental perquè efectivament un aprèn tot, ho aprèn fent-ho. És a dir, tens que tenir una formació acadèmica, tot el que tu vulguis, no? Però realment el que demostra si ets capaç o no de fer tot això que has après és quan intentes fer-ho. I aleshores, doncs, és fonamental. Aleshores, jo el que crec que he estat sempre molt afortunada, he dit fa un moment, la família en la que vaig néixer, això jo no tinc cap mèrit, vull dir, vaig caure allà per sort, però després és veritat que sí que em vaig empenyar molt, com em deia el meu avi, em reconèixer que tenia uns certs privilegis i que, per tant, però era jo la que els havia de saber aprofitar. I aleshores, doncs, això és el que he intentat fer. I he tingut l'altra gran fortuna de poder anar coneixent tantíssima gent al món que m'ha permès entrar en les seves vides, moltes vegades en moments molt difícils, altres vegades en moments molt agradables. No? I això el que ha sigut és un ensenyament. O sigui, un ensenyament continuat, que si estàs amb els ulls, les orelles obertes, si vas i ho enfoques sempre, no? I t'apropes amb humilitat, no pensant que tu ets la que ho saps tot, sinó que és el contrari, no? Que vas a veure què pots incorporar de tot allò que vas veient, doncs això és el que crea el saber al llarg dels anys. No? I jo crec que això és el que és el meu actiu en aquest moment i que també penso que tinc l'obligació de compartir-lo, perquè ja dic que he tingut la fortuna de poder-lo anar adquirint, aleshores no me'l puc quedar per mi. No? I això a Ruanda me'n recordo que també era un dit que
que tenien, que deien que realment la gent del demà comptarà amb les coses del demà i que tu, és a dir, el que ja estàs abans, no t'ho pots quedar. O sigui, has de traspassar-ho. No? Has de transmetre-ho clar, també. I això és el mateix, per exemple, amb el medi ambient. No? El medi ambient no és una herència, com es diu, no? Sinó que és un llegat. O sigui, i és un préstec de les futures generacions. Per tant, no ens el podem carregar. És molt important tindre memòria i per això ara retrocedim una mica en el temps i ens traslladem a l'Espanya de 1987. L'atemptat de l'Hipercor va ser el primer atemptat dirigit directament contra civils. ETA va fer explotar 200 quilos d'explosius, matant 21 persones i ferint a 45, una autèntica massacre en el pàrquing d'un centre comercial de Barcelona. Era el 19 de juny de 1987. Rosa Maria Calaf, amb la dissolució d'ETA, creu que s'ha acabat definitivament amb el terrorisme a Espanya? Bé, de moment sembla que sí, és a dir, almenys, o sigui, aquesta violència gairebé institucionalitzada. Aleshores, això sí, i això vol dir doncs, que s'ha avançat molt en les llibertats que parlàvem abans, no? Però el que no podem pensar és que això no pot tornar, perquè aquest és un dels greus problemes en aquest moment, no d'aquí, i no només respecte a ETA, no? Sinó que no es pot donar per garantitzat mai el que realment aquests atemptats contra precisament la llibertat i els drets de les persones ja estan aconseguits i això ja no pot anar enrere, no? Doncs sí que pot anar enrere, no? Per tant, en fi, jo diria que estem evidentment, ja dic, en un moment en què aquest terrorisme, tal com es plantejava en aquell moment, sí que té poques possibilitats de que ressorgeixi ara, però no podem baixar la guàrdia, perquè no se sap mai com pot tornar a sortir. Parlem d'un altre terror, d'un altre terrorisme. Vostè va viure els anys més foscos de la dictadura franquista. Què sent en veure el ressorgiment dels moviments de caràcter neofeixista que estan ressorgint a tot el món? Clar, per això dic que és molt preocupant, no? Perquè, clar, penses que amb tota la lluita que s'ha anat fent, no nosaltres, els que estaven abans que nosaltres, no? Que encara ho tenien més difícil, i no només a Espanya, no? Sinó que realment, com dius, és una tendència general a tot arreu. Doncs semblava, no? Dius, no, ja hem aconseguit tant que això ja està consolidat, no? I no ho està, i ho estem veient, no? I aleshores és molt important, sobretot, que la gent jove que no ha viscut la dictadura directament aquí, o que no, en fi, que clar, li sembla que tot això és una cosa dels llibres d'història, que se'n doni compte de que la llibertat s'ha de defensar cada dia, perquè això ja ho deien els grecs, que s'ha d'escollir entre no fer res, per ser un ciutadà lliure, o realment lluitar, perquè mai te la regalen, la llibertat, sempre s'ha hagut de guanyar. I per tant, en aquest moment està greujament amenaçada. És impossible conversar amb vostè sense dir la paraula feminisme. Vostè va ser de les primeres reporteres dones a Espanya. Ara hi ha moltíssimes dones referents en el periodisme, entre les quals es troba vostè. Referents que han sigut imprescindibles per a unes quantes generacions. D'aleshores ençà ha plogut molt, veritat? I tant, i ha anat molt bé en moltes coses i hem avançat moltíssim. Jo sempre explico que quan jo vaig començar a dret, per exemple, en la facultat, i era l'única facultat per tot Catalunya, i més, perquè a Espanya no hi havia tantes universitats com hi ha ara, ni molt menys, no? Per tant, teníem estudiants de tot arreu. Doncs em sembla recordar que en el meu curs a primer eren 22 dones només, imagineu, no? I per tant, ara, en canvi, hi ha periodisme, hi ha comunicació, hi ha medicina, i hi ha més dones que homes, etc. És a dir, que en quant a la quantitat i a les redaccions, si parlem del món periodístic, doncs també, no? Però una cosa és la quantitat i l'altra és la qualitat dels llocs on s'arriba. És a dir, que encara en els espais d'opinió, en els espais de direcció, etc., doncs no estem representades en la proporcionalitat que caldria, no? I dic això expressament perquè el feminisme, que ara també hi ha una altra tendència a voler-lo una altra vegada desacreditar, ridiculitzar, etc. És a dir, atacar-lo, perquè, evidentment, prohibir no es pot prohibir, aleshores es pot fer d'una manera més subtil, que és posar pals a les rodes i, sobretot, pervertir el missatge. I realment el feminisme en el que consisteix és
exclusivament amb la defensa dels drets de més de la meitat de la població, que no hi ha cap raó perquè per una qüestió simplement d'haver nascut dona o home sigui diferent. O sigui, no hi ha cap raó, és a dir, són persones iguals. I aleshores, esclar, això dius, això també ens ha de preocupar, que haguem de tornar a estar explicant què és el feminisme i que, a més, no és un tema de dones i que no és un tema que només beneficia a dones i que no és un tema que només ens interessa a les dones, sinó que és un tema que interessa a tothom, perquè una societat que compta amb tots els talents, capacitats, esforços de totes les persones que composen aquesta comunitat, li anirà millor que amb una que compti només amb la meitat. Per què? No perquè la meitat femenina sigui més llesta simplificant, no? Que la masculina. No, hi ha dones idiotes com homes idiotes, no? I el que passa és que realment, o sigui, a l'aprofitar a tots els elements, doncs el resultat sempre serà millor. Veu imparables els moviments de les dones en la defensa dels seus drets i què en pensa de les reaccions de qui no vol perdre privilegis en veure els avanços de les dones? Clar, doncs, són imparables, està demostrat, però el que passa és que anem molt a poc, perquè penso dels que intenten, doncs, precisament frenar, és a dir, aquells que no volen la igualtat, però que no la volen en les dones, no la volen en la distribució de la riquesa, no la volen en els drets de les persones, perquè el que estem defensant és un dret universal bàsic, no? Que és la igualtat d'opcions. No? I això té a veure amb el gènere, amb la raça, amb la classe social. O sigui, vull dir que no és només una qüestió de sexe, no? O sigui, de femení o masculí. Per tant, em preocupa que tornem una altra vegada a tenir que enfrontar doncs, aquest rebuig de determinats sectors, que he dit que el que no volen, com bé has dit, perdre privilegis, etc., i que tinguem que seguir perdent, diguem, o gastant energia una altra vegada amb això que semblava que ja s'havia entès. Ara que és imparable, segur, perquè dic, mira si em portem d'anys, I aquí estem. Vostè s'ha centrat molt en els seus reportatges que ha elaborat durant al llarg de la seva carrera en els temes socials. Per exemple, hi ha un que va elaborar a Informe Semanal sobre la homosexualitat. Escoltem un xicotet tall. Los problemas hasta aquí esbozados no son todos los que la homosexualidad plantea. Son simplemente apuntes de la vida cotidiana de unos seres humanos a los que les falta un largo camino por recorrer para que nuestra sociedad les acepte como individuos de pleno derecho. Amb la perspectiva que aporten estos 39 anys que han passat des del reportatge, sí, increïble. Quant de camí creu que ha avançat la societat pel que fa a la comunitat LGTBI? Clar, també ha avançat molt, o sigui, està clar, no? Estem parlant sempre dels entorns de països, doncs, anàlogs al nostre, no? És a dir, democràtics, no? I en aquests entorns, doncs, és cert que ha avançat molt, igual que han avançat molt les dones, però que també queda, una altra vegada, queda molt per fer, i una altra vegada aquest és un tema dels que s'utilitza per frenar aquesta manera d'avançar. I sí, recordo, perquè aquest reportatge s'ha posat, a més, ara molt darrerament, com altres d'alguns altres companys i companyes d'aquella època, perquè era la manera que teníem de començar a ficar temes dels que fins en aquell moment no se n'havia parlat mai. O sigui, és a dir, era impossible parlar a televisió en l'època franquista, això hagués sigut impossible, no? I aleshores el que intentàvem era, al començament també era molt difícil, perquè tu pots fer una llei, però canviar la mentalitat social, sigui en respecte al que sigui, és a dir, tots els canvis socials, doncs van molt més lents, no? I aleshores és important anar, doncs, acostumant, no? I normalitzant el que no es considera normal. Clar, perquè quan es va emetre aquest reportatge feia 2 anys pràcticament que s'havia despenalitzat la homosexualitat a Espanya, no? Exacte. Per això dic, no, que una cosa és que es despenalitzi i diguis, bueno, ja no és delicte, molt bé, però això no vol dir que d'avui per demà tothom canviï, no? Sinó que això s'ha de guanyar. I això els mitjans de comunicació tenen, evidentment, una extraordinària responsabilitat en la construcció de model social i, aleshores, el model social, no? De defensa, dels drets de les persones i, en fi, de progrés humà, no només material, no? Passa per aquí. Per tant, doncs, s'ha de fer una tasca divulgativa, educativa, etc., d'anar introduint a poc aquests temes.
A Notes de Llibertat intentem relacionar en cada ocasió la música amb els drets humans i com que avui fem una edició especial en motiu del Dia Mundial de la Ràdio, la nostra companya Mònica Serrano ens ha preparat una xicoteta píndola sobre el cas de l'accident del metro de València, una tragèdia marcada per una estratègia de silenci mediàtic i que va trobar en la música una bona eina de reivindicació. El 3 de juliol de 2006, a les 13 hores i 3 minuts, va descarrilar un comboi de la línia 1 de metro de València, a la curva prèvia a l'estació de Jesús. 43 persones van perdre la vida i 47 van resultar ferides. Aquest episodi ha estat, fins al moment, el pitjor accident de metro de la història d'Espanya. Es va responsabilitzar per complet el conductor, mort a l'accident, i es va silenciar la tragèdia en coincidir amb la visita del Papa Benet XVI a València. Demos cumplida cuenta a España y al mundo entero que aquí va a ocurrir algo grandioso. Con gran emoción llego hoy a Valencia, a la noble y siempre querida España. Durant anys, l'Associació de Víctimes del Metro 3 de juliol ha lluitat per saber la veritat i retornar la dignitat a les famílies. Pero nosotros vamos a seguir aquí todos los días 3 esperando respuestas. Gracias a todos. Després d'obrir-se i tancar-se el cas en diverses ocasions, el passat 20 de gener un acord evità que se celebrara el juí i alguns dels responsables reconegueren així la seva responsabilitat en l'accident. Però durant anys i panys de lluita, les víctimes del metro han reclamat justícia. La seva banda sonora està a la cançó Línia 1 de Pau Alabajos. Consternada, vestida de dol, ciutat en penombra, sinistre juliol. Respons i banderes, silenci sepulcral, semblants d'impotència que mai no podrem oblidar. Però com és possible, com ha pogut passar? La gent es pregunta i ningú vol parlar. Prou de comèdies, volem la veritat. Sabem que el govern té les mans tacades de sang. Línia 1 del cantautor Pau Alabajos, una cançó protesta que ben bé podria haver sigut una crònica periodística, si més no que algunes de les qüestions que s'hi plantegen se les hagueren plantejat alguns dels periodistes que llavors estaven al capdavant dels mitjans valencians. De vegades la música i el periodisme van de la mà o són complementaris? No, són complementaris i sí, de vegades van de la mà i està molt clar que la música, com moltes vegades doncs, altres manifestacions artístiques i sobretot les humanitats, no? Que també en aquest moment doncs, es treuen dels estudis, tot això per què molesta tant? No? I per què realment tenim tots aquests problemes moltes vegades, doncs, fins i tot denúncies penals i en fi, querelles, etc., contra doncs, cantautors, que això està passant encara ara, no? Per què? Perquè, esclar, la pregunta sempre és per què passen les coses i a qui beneficia. És a dir, què es busca amb això? No? Aleshores, quan tu vols que algú no expliqui, no parli, és perquè vols amagar alguna cosa. És a dir, no sempre, hi ha algunes vegades que és una qüestió de respecte per determinades persones o determinades situacions, però normalment doncs, és per un fi no legítim, no? I per tant doncs, ens hem de preguntar sempre això. Si ara estem denunciant això, a veure, un moment, per què no volem que es parli? Jo avui he acabat precisament la xerrada aquest matí a les Corts Valencianes dient una frase que doncs, fa un temps ja que també l'estic dient, no? Que, ojo, en aquest moment de notícies falses, de tot aquest entorn mediàtic que tenim actualment, dic, doncs, ojo amb el soroll que distreu, no? I aleshores, en aquest cas, és un exemple molt bo d'utilitzar un altre tema, com és, per exemple, en aquest cas, la visita del Papa, no? I en altres moments, doncs, altres qüestions. O sigui, fer molt de soroll mediàtic amb alguna cosa que distreu realment de qüestions essencials, resistir també contra les notícies mentideres, no? Que també té a veure molt amb aquesta, i l'altra és el silenci que enganya. És a dir, perquè no dir determinades coses, doncs el que està és enganyant a la ciutadania. Aleshores, que una cançó això
ho posi de manifest, doncs és extraordinàriament útil. Per tant, té un fi social. I per això és tan important la cultura, perquè la cultura és el que ens identifica i defineix, no? com a seres humans, com a persones. No? I per això hi ha també moltes forces que estan tan en contra de la cultura. Sí. La defensa dels drets humans ha estat una constant en les lletres d'un bon grapat de músics i d'artistes. Com valora el treball de conscienciació que s'ha fet i es fa des del món de la música? Per mi és importantíssim, perquè pensa que jo vaig viure directament, esclar, com a testimoni directe, doncs tota l'època important dels cantautors aquí a Espanya, quan lluitàvem. Abans d'ahir també vaig estar en un acte en el que utilitzàvem cançons parlant d'Encisa, per exemple, no? I en Raimon, doncs, imaginem el que va representar en aquell moment. Jo vaig estar en aquell famós concert de la universitat. Lluís Llach, també. I, clar, en Llach, o sigui, és a dir, a França, doncs, tenim, en fi, tota la cançó. Tot això vol dir que ha sigut molt important per anar conscienciant, per anar posant sobre la taula debats, no? que d'altra manera no hi haguessin estat. No? I aquí hi ha moltes... Per exemple, l'Estaca, per exemple, d'en Llach, la cançó de l'Estaca, durant molt de temps, va ser número 1 i era època franquista. I tots dèiem, però és que no entenien quin era el missatge. I s'ha traduït a moltíssims idiomes, també. Però en aquell moment els censors no entenien el missatge. Quan se'n van donar compte, clar, ho van prohibir immediatament. No? Aleshores, el moment que prohibeixes vol dir que estàs dient alguna cosa, i per això és tan important. A continuació, el nostre company Òscar Martínez ens porta a la seva secció de notícies internacionals. Avui ens informa sobre la situació del periodisme al món. Comencem informant sobre la situació actual en què es troben els periodistes a Turquia. D'una banda, l'ONG internacional Reporters Sense Fronteres ha manifestat la seva preocupació per l'excessiu nombre de periodistes d'economia jutjats per escriure articles informant sobre la investigació a què el banc turc Ziraat està sent sotmès per part de les autoritats financeres dels Estats Units. D'altra banda, 7 periodistes han sigut recentment condemnats a penes d'entre 2 i 3 anys de presó per presumpta col·laboració amb una organització terrorista. 2 d'ells, coneguts columnistes i reporters del principal diari opositor turc, el qual qualifica les condemnes com a juí contra el periodisme i les ha recorregudes. La Unió de Periodistes de Turquia assegura que hi ha més de 100 professionals de la comunicació turcs empresonats. Seguim, i en aquest cas, amb el dret a la informació. I és que des de l'11 de juny de 2015 la societat grega torna a tindre el servici de televisió i ràdio públiques en funcionament, 2 anys després de que el govern conservador decidira tancar-lo com a mesura d'estalvi per la crisi. El mateix any tancava a Espanya la televisió valenciana, que fou reoberta en juny de 2018. 2 mitjans públics europeus que foren silenciats en una època suposadament de llibertat. Una altra de les amenaces a la llibertat d'informació és la manipulació informativa dels mitjans de comunicació. Sense anar més lluny, la CNN ha sigut acusada en nombroses ocasions de manipulació intencionada de les notícies. Amber Leon, experiodista del mitjà, ha denunciat públicament que la cadena estadounidenca silenciava certes notícies no aprovades per l'administració dels Estats Units. Així mateix, les emissions de la cadena foren suspeses a Venezuela per distorsions de la veritat. I finalitzem amb un autèntic perill per a la societat de la informació, les fake news. I és que diversos experts afirmen que les notícies falses s'estenen més ràpidament que la veritat. Un estudi publicat per la revista Muy Interesante confirma que la principal font de propagació no són els robots, sinó els humans, la qual cosa fa que informar-se adequadament avui en dia suposa més un repte que un dret per a la ciutadania. Moltíssimes gràcies, Òscar, per acostar-nos aquestes notícies. Senyora Calaf, veient la situació en què es troben els mitjans arreu del món, cap a on anem? Realment, diguem que el periodisme sempre ho ha tingut difícil per tot això que venim explicant, no? Perquè l'objectiu del periodisme és precisament doncs, fer veure, no? Visibilitzar allò que no es vol que es vegi i explicar allò que no es vol que es digui. Per tant, sempre a darrere, ja dic, hi ha algunes vegades que no, però habitualment doncs,
tot allò que no es vol que es digui, que no es vol que es vegi, doncs és perquè hi ha uns interessos que gairebé mai és a l'interès de la majoria. No? Per tant, doncs, el fet de que en aquest moment, és a dir, les fake news és la mentida de tota la vida, no? I tot això que s'ha estat explicant, de manipulacions, etc., doncs això també ha existit sempre. Què passa? Que el tema és que ara, en aquest moment, tecnològicament, o sigui, la tecnologia que tenim, que és una eina magnífica si s'usa bé, si no s'utilitza bé, en positiu, és una eina magnífica, però precisament per desinformar. No? I en aquest moment això és una mica una mica bastant, no? el que està passant. És a dir, que es dona la impressió de que estem molt informats quan en realitat el que estem és molt entretinguts. No? I l'estar molt entretingut vol dir que de vegades és només amb fins mercantilistes, perquè realment la premsa en aquest moment doncs, està molt esbiaixada i molt desviada del seu objectiu de servei, no? I té un gran afany, no? Comercial, no? Mercantil, no? I d'altra banda doncs, hi ha una contaminació informativa, la contaminació informativa, una contaminació política extraordinària i, per una altra banda, una contaminació econòmica extraordinària. Tot això fa que el control, en el bon sentit, de la qualitat de la informació ja no la tinguem els periodistes, sinó que també tenim part de culpa perquè no hem sabut resistir, perquè també hi ha periodistes que s'apunten en aquesta mala pràctica, i llavors tot plegat el que aconseguim és entrar en aquesta dinàmica en la que es permet el descrèdit del periodisme. I si us hi fixeu, què passa? Que en aquest periodisme espectacle que es crea, etc., doncs, diguem, els poders polítics, no? És a dir, la política que ha de protegir, o sigui, ha de realment garantitzar una informació de qualitat, i és a dir, lliure, rigorosa, plural, independent, honesta, etc. La qualitat informativa no només no fa això, sinó que cada cop més posa la premsa com l'enemiga, no? És a dir, va en contra, menteix, no, la posa com a enemiga en aquella premsa que no li agrada el que diu, no? La que li agrada no és enemiga, però la que no li agrada sí que és enemiga, no? Aleshores, t'haurien de, doncs, en fi, protegir, i no només no et protegeixen, sinó que et criminalitzen. I el ciutadà entra en aquestes dinàmiques, es veu arrossegat, i aleshores també té una part de responsabilitat, perquè els ciutadans hauria de defensar el bon periodisme i en els periodistes, perquè som la seva intermediació, no? I en canvi tampoc ens defensa. O sigui que estem en aquest moment molt complicat de veure cap a on va, però sobretot el més important és saber què és el que està passant, que és això, el diagnòstic, no? O sigui, el voler veure que es fa periodisme, però que realment doncs, els objectius no són, o sigui, el servei a la comunitat. Hi ha una cançó del grup Atupa que parla precisament d'això que estàs comentant sobre l'altra cara del periodisme, la que no ens agrada. L'escoltem i la comentem. El banquer es trau el talonari per llogar l'espai publicitari. Demasclat el fet noticiable, però l'editor té ara les masnugades. El periodista baixa el seu criteri, escriu allò que creu necessari. Ves l'editor, vol fer algun canvi i el treballador es juga el salari. La seua bazofia et travessa l'iris i t'aplega endins per molt que no mires. Mira, són alternatives, el periodista esdevé mercenari. L'editor ha salvat el negoci, el banquer se'n riu al seu jacuzzi. Tu estimes el bàndol de l'adversari, quasi resporta el diari. Medios de distracción y propaganda al servicio del poder y de la banca. Y basta de vender equidistancia. En conflictos la neutralidad es falsa. Justifican guerras y genocidios. Periodistas que venden sus principios a servicio de jefes sin prejuicios que buscan ampliar sus beneficios. Banco Santander, Grupo Corte Inglés deciden las noticias que tú puedes ver. Lo llaman periodismo y no lo es. Defienden la postura del burgués, pero ya lo dijo Malcolm X, si ante los medios no estamos prevenidos, nos harán amar al opresor y aún peor, odiar al oprimido. Enviste el clima de redacció. Quasi res porta al diari d'Atupa és probablement el tema musical que millor reflexa la crisi que ha viscut el periodisme en els últims anys.
La pressió i el control que exerceixen els poders fàctics sobre els mitjans de comunicació ha afectat greument la credibilitat d'un sector que encara ara es veu immers en un descrèdit social. A la passada nit, però Florentino Pérez ha dut un nou galàctic, que la segona notícia tinga més pes. No té sentit. En general, la música no ha tractat massa bé la professió periodística, massa sovint amb raó. Creu que de vegades els músics han retratat millor la realitat que alguns periodistes? Sí, bueno, ja en aquest cas, per exemple, és evident, no? Em sembla una mica extrema amb algunes de les afirmacions, no? Però sí que tenen raó amb el que és l'essència, no? del que s'està explicant i sobretot això del mite dels mitjans lliures, no? O sigui, doncs, no hi ha mitjans lliures, realment, excepte en aquest moment, per sort, a la xarxa, perquè a la xarxa hi ha el pitjor, però també hi ha el millor, no? I aleshores, doncs, si som capaços, que això és el que és important com a ciutadans, no? De saber buscar, però això requereix un esforç, no? D'aquestes fonts, aquests periodistes de confiança, és a dir, igual que ho fem amb l'alimentació o amb els metges o amb qualsevol altre sector que intentes buscar la qualitat, la responsabilitat, la confiança, etc., doncs amb això està passant el mateix, no? Per tant, crec que efectivament hem d'estar molt al tanto perquè els periodistes, afortunadament també, doncs alguns treballen malament, però altres treballen bé, com a totes les professions, i per tant també alerten. Però que quan surten aquests tipus de cançons o llibres o el que sigui, no? Alguns documentals, pel·lícules, no? Doncs s'han de mirar amb atenció i intentar incorporar, no? Aquests elements per anar construint sentit crític. I és fantàstic doncs, que hi hagi aquesta transversalitat de que sigui un tema que estigui en el debat públic, perquè això no és una qüestió corporativista, no? I a més diuen una cosa molt interessant, que això ja és una frase antiga que se li atribueix a Napoleó, que deia que quan el poble no ha de ser lliure, només se li ha de fer creure que ho és, no? Perquè si ho creu que ho és, deixa de lluitar per la llibertat, no? Per tant, si quan la víctima no es considera víctima, si aconsegueixes això, doncs ja està, no? Ja has guanyat. Per això és molt important el que siguem capaços de detectar, no? La informació tòxica perquè no ens portin cap a un costat, cap a un altre. En el nostre país, això sí que volia precisar-ho, és veritat que els mitjans, diguem, estan en mans pràcticament del poder financer, però, per exemple, a França són les grans fortunes, als Estats Units les corporacions. És a dir, que en aquest moment, efectivament, hi ha un component econòmic molt important que vol construir un determinat model social i que, evidentment, se serveix de la premsa i se serveix de la política, que també se l'ha menjat. No? Òscar també ha preparat unes preguntes per a vostè, Rosa Maria Calaf. Endavant, Òscar. Bona vesprada novament, Sergi. En primer lloc, vull donar-te les gràcies per deixar-me eixir de la meva zona de confort, que en aquest espai de Ràdio Universitària és la secció informativa, i permetre'm formar part d'aquest moment inigualable en este xicotet espai Notes de Llibertat, que és esta entrevista a la senyora Calaf. Bona vesprada novament, Rosa Maria. Pues encantada. La periodista Mara Torres, al blog de la Dos Notícies, va dir alguna cosa així com «Rosa Maria Calaf és patrimoni de Televisió Espanyola». Casa on vostè comença en 1970 després d'haver passat per antena universitària a Ràdio Barcelona i a Ràdio Peninsular de Ràdio Nacional. Vostè en una entrevista per al diari Castelló en Plaza digue que li encanta la ràdio, però que vostè és més audiovisual. És més completa la televisió que la ràdio a l'hora de contar una notícia? Es pot informar de la mateixa manera? No, no es pot informar de la mateixa manera perquè són llenguatges diferents. És veritat que, clar, si tens imatge i paraula, doncs és més complet, no? Però sempre que tinguis en compte que han de ser complementàries i han d'estar molt ben muntades i s'han de treballar molt bé, no? Perquè realment si la imatge va per una banda i la paraula va per una altra i després, sobretot, la imatge té aquest poder, no, d'atracció que pot fer que una imatge confongui absolutament, i enganyi absolutament o informi magníficament. És a dir, amb una sola imatge moltes vegades pots dir més que amb una sèrie de paraules, no? Però crec que són complementàries. Però realment jo, quan dic que m'agrada la ràdio, és que crec que la ràdio és millor. Per què? Perquè el que està escoltant la ràdio està realment escoltant. El que està veient la televisió veu i escolta, però moltes vegades les dues coses alhora no es fan. I aleshores es queda en una part, però es oblida l'altra. I això sempre és un risc. Molt bé, continuem. Els corresponsals costen diners.
I per això molts mitjans de ràdio i televisió prefereixen les agències. Quin cost social té que els mitjans prescindisquen de tindre corresponsals propis, és a dir, el cost social. Clar, aquest és el tema. Com que estem construint una societat en la que tot ha de ser monetitzable, és a dir, tot ha de té un preu, no? Doncs no, perquè hi ha coses que tenen valor, però no tenen preu, no? I aquest concepte s'ha perdut, no? S'ha quedat... No, s'ha perdut. S'ha fet que es perdés, no? Molt voluntàriament. Aleshores, clar que té un cost social, perquè no és el mateix. És a dir, les agències fan una tasca fantàstica. Jo sempre he fet homenatge a tot arreu sobre els meus companys d'agències de notícies que treballen en l'anonimat, o sigui, molt bé, però ningú sap qui són, etc. I ja dic, i per nosaltres són un ajut. És a dir, que quan tu vas, sobretot en un altre lloc, un altre país, etc., tu et sustentes amb informació d'agència. Però l'agència ha de ser, primer, molt ràpida, i després ha de ser molt sintètica, no pot fer grans anàlisis, és a dir, són notícies i han d'estar, evidentment, comprovades, contrastades, en fi, el que s'ha de fer amb qualsevol notícia, encara no es fa gairebé mai, doncs, bueno, ja està, no? Però, i després són més generalistes, és a dir, i van adreçades, doncs, amb un públic general i amb un públic moltes vegades de diversos països, no? La majoria de les agències són internacionals. Què vull dir amb això? Que, en canvi, els corresponsals ets normalment del país, del teu propi país, i tens la visió, saps com afecta aquest tema del que parles en el teu país, si es coneix, si no es coneix. És a dir, tens tota la percepció igual que aquells que reben la notícia. Per tant, la pots fer molt més digerible fàcilment, no? Perquè hi ha una sèrie de paràmetres que no els has d'explicar, no? I després la teva comprensió del que estàs veient també parteix de lo mateix, no? Aleshores, sincerament, i a més, pots elaborar la teva pròpia feina, no? És a dir, ara ja dic, això és gairebé impossible perquè no tens temps, no? Ni recursos, ni mitjans, exactament, no? O sigui, ara cada vegada, doncs, com ja he dit abans, no es fa veure que es fa periodisme, però no es donen les eines per poder fer periodisme, no? Aleshores fas veure que estàs fent coses, no? Però no, evidentment, no és això. I clar, llavors una persona que es dedica exclusivament, doncs, a fer aquesta investigació dels temes, de tenir propis temes, etc., sempre tindrà un contingut, doncs, millor, sense cap dubte, no? Sense ese fil, cap a quin camí creu vostè que estan anant la televisió i la ràdio amb els servicis informatius? Doncs, clar, estan patint de totes d'aquests mals que ja anem dient tota l'estona, no? Que és aquesta frivolització de la informació, banalització, simplificació i alhora, doncs, diguem, aquest ús de la informació, no? Fent-la cada vegada més sectària, o sigui, més polaritzada, no? Perquè si tenim en compte el que hem dit fa un moment, que els mitjans tenen uns interessos que no són l'interès de la majoria, que tenen interessos de grup, i es va fer un informe molt interessant fa 2 o 3 anys que el va encarregar l'agència Reuters a la Universitat d'Oxford sobre diversos diaris, en aquell cas europeus, em sembla que eren 12 països, i es va veure que a Espanya, per exemple, concretament, eren els més esbiaixats, o sigui, hi havia més periodisme del que diem de trinxera, no? Vull dir que estàs en aquest costat o estàs en l'altre, perquè també som un país molt binari, molt de confrontació, no? És un país que sempre estàs amb mi o estàs contra mi, i no és un país de consens. Llavors, tot això té a veure, evidentment, amb el periodisme que es fa, perquè doncs, el periodisme no és una cosa abstracta i que funciona per la seva. El que passa és que té una característica que encara fa les coses més difícils, que per una banda respon en aquestes idiosincràsies dels països, en aquestes característiques i en aquestes circumstàncies, no, d'utilització del periodisme per altres interessos. Però alhora, al fer aquest mal periodisme, contribueix a anar propiciant i divulgant aquest tipus de societat, no, de consumidors que compren productes i que compren idees, però no de ciutadans que pensen i que saben, és a dir, que busquen coneixement i, per tant, al final contribueix a construir una societat que decideix, no en funció de l'opinió fonamentada, no? Argumentada, seriosa, basada en el relat real, no? I ajustat dels fets,
sinó una societat que es basa i basa les seves decisions en les emocions. No? I clar, aquest és un gran problema, perquè per una banda, ja dic, patim les conseqüències del model, però contribuïm a crear-lo. Bé, per finalitzar, canviem un poquet de temps, encara que relacionem un poquet, parlava vostè de sentiments. Poc de temps després de que vostè deixara la corresponsalia a Moscou, caigui el mur de Berlín. I vostè es queda a no res, apenas un parell de mesos per a poder contar-nos aquell fet històric. Des de la seva prejubilació a Televisió Espanyola fins al dia d'avui, ha hagut algun fet d'àmbit internacional que a vostè li hagi tocat la fibra, aquest sentiment de dir hauria d'haver estat allò i contar-ho? No, perquè fixa't, em passa una cosa que em pregunten moltes vegades també, no? Em trobes a faltar, no? No, perquè jo crec que jo soc molt de... No miro mai enrere més que per a benefici d'inventari, no? Per el que dèiem al començament de tot. És a dir, el que t'ha servit per aprendre, no? Però no soc nostàlgica i no soc de... Crec que les etapes comencen i acaben i quan acaba una comença una altra. I a mi el que m'interessa ara és el que tinc per davant, no? O sigui, el que tinc en aquest moment i tot el que penso fer, doncs espero... Fins que espero que sí, perquè no penso parar, i per tant, doncs, endavant. Llavors, en aquest sentit, no, és a dir, no hi ha hagut res que digués, és que voldria estar allà, no? Sí que és veritat que aleshores, jo sempre he dit que el mur de Berlín, doncs va ser, allò que dius, m'he perdut per poquíssim, per no res, i a més, de fet, el meu darrer viatge des de Moscou, Unió Soviètica, va ser a la RDA, o sigui, va ser res, com 2 o 3 mesos abans, i ningú hagués dit que passaria el que va passar, perquè realment, doncs, i això després ho he parlat amb en Felipe González i en Gorbachev i tothom, i ells tampoc ho veien venir, no? El Gorbachev una mica, però... En fi, això és més complicat per explicar, però també. Bé, doncs aleshores no. Ara, després d'això no. I a més, ja dic, realment ara em preocupa tant com s'ha de fer el periodisme, que penso que hauria patit molt, perquè crec que no els hi deixen fer als companys, no perquè no vulguin ni no perquè no sàpiguen, sinó perquè la majoria, doncs, la manera com s'està fent el periodisme no deixa fer les coses com s'han de fer. I per tant, jo crec que no m'hagués agradat, perquè no. I aleshores el que sí que passa és que, com que ara el que puc fer, que és fantàstic, un altre privilegi i bona fortuna, doncs és que aquests llocs que vull veure què realment està passant, ara hi vaig jo per lliure, no tinc pressa, no vaig a fer res més que mirar. Per exemple, em vaig anar al Sudan l'any passat, just abans que esclatés, o sigui, me'n vaig anar al novembre i desembre del 2018, no de l'any passat, de l'altre, no? Per què? Perquè ja es veia que allò, doncs tenia un... En fi, no que passés potser tan ràpid, però que m'havia passat a Etiòpia, on havia estat feia un any i mig. Aleshores, doncs ara puc fer el que, m'agradaria que es pogués fer com a periodista, no? Que la meua veu puja a les muntanyes i baixa a la terra i retrone. Això vol la meua gola, des d'ara i des de sempre. A Notes de Llibertat, les ones sonores s'engalanen amb la festa de la ràdio. Amb Sergi Moyano. Doncs bé, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui, Rosa Maria Calaf. Sempre és un plaer poder escoltar-la i avui ha estat una entrevista molt especial, de veres. Doncs per mi, de veritat, un honor. Us felicito per la preparació, perquè això, veus, això és bon periodisme. O sigui, documentació, preparació, temps, reflexió, passió, etc. I això és el que s'ha de reivindicar, que ens deixin seguir fent, no? Perquè, que no haguem de dir allò de que informar era un ofici, no? Doncs no, informar és un ofici, i un ofici vol dir fer les coses ben fetes, no? Aleshores us agraeixo molt l'oportunitat i l'espai, perquè a més això, jo al telediari al final tenia 50 segons, un minut, com a molt. I cada volta menys. I cada cop menys, doncs ara imagina't l'estona que m'heu deixat parlar. O sigui que moltes gràcies a vosaltres i els que han aguantat i estan escoltant a l'altre costat. Moltíssimes gràcies, Rosa Maria Calaf, i gràcies a tu també, Òscar. Gràcies, un plaer.
Acabem este programa especial en motiu del Dia Mundial de la Ràdio amb la peça Good News, d'Aretha Franklin. Avui ens hem mirat una mica al melic per aprendre a exercir esta professió d'una manera més digna, intentant entendre el món que ens envolta i empentant perquè quallen els canvis necessaris. Avui els protagonistes han estat la música, la ràdio, el periodisme, però sobretot els drets humans. Podeu tornar a escoltar el programa a la carta i en el podcast que d'ací a no res ja estarà pujat al web de Vox UG Ràdio. Adeu, amics i amigues, fins la pròxima.